Fas una truita. Tinc un nou. Tinc el zero. Ara se vas l'ova. Vas a l'ova. Vas l'ova. Está moviendo los huevos. Home, vas Ole, ole. oli. Oli a la paella. Hasta llegar ya a Un ou ferrat. Sí. Ara pensar. Molt bé. Va, una altra persona vol fer. Per allò, l'endevinat, les endevinacions. I engeguem aquí. És de color blanc. Si és de color blanc. Editor. És una cosa que pot ser blanca, negra, pot tenir colors. Es de cuero. De cuiro. És de cuiro. És de cuiro. ¿Cómo O de cuiro. Cuiro. En francès és igual. De cuir o pot ser que no. El de, si no saben sabatas. És una sabata? Sí. Sí. Serveix per escriure. Sí. És de color blanc. Ah, sí. Perquè aquesta, una C, una C de casa, perquè aquesta és molt bona, perquè remetem molt bé per saber-ho. Ens hem parat aquí. Va. Sí. Que es porta al cap. Es porta al cap? No. No. És de color verd. No. Està aquí a la sala, sí. Pensa gaire, pensa molt. Es de plástico. És? De plástico. Una cadira. No. Cul blanc. No. Donarem pistes, perquè si no aquesta és difícil. Que és de plàstic. És de plàstic, ha dit que sí. Pots fer una altra pregunta, si vol. Que és de color negre. És de color negre... És ni sí ni no. És de dalt. Saps que triem coses que sempre hi són així. És una cosa que normalment no hi és. Només hi és avui. Ungle. Oncle. L'oncle és el tiet. El tiatge. D'acord? El sostre. Ja fes. Quedaràs? No t'arribarà. A veure. No deixeu unir. Es pot portar posat? Malament. Malament. Està a la taula? Està per sobre de la taula? Doncs està al sostre. Com? Està aquí. Sí. Va. És de fusta, de plàstic. Ja de tot. Que és l'última. Hem de fer de fusta, de ferro... De què és aquesta cosa que has triat? Pues
paret. Sí. Tu, ara tu.